l'espectacle de Nadal de Montgat és Fomentar la participació de tothom per tenir un poble més cohesionat. Fomentar l'esport de base i gaudir de l'esport a l'aire lliure o als equipaments. Ajudar els altres, acompanyar-los i guiar-los en el seu aprenentatge. Tenir cura d'un mateix i dels altres. Fomentar hàbits saludables, individuals i col·lectius. Lluitar per la igualtat entre dones i homes en tots els àmbits socials. Treballar per assolir un poble més segur per tots i per totes. Garantir el benestar de les persones grans i promoure un envelliment digne i segur. Estimar el nostre entorn i respectar els espais públics com si fos casa nostra. Crear noves iniciatives culturals per estimular la participació dels mongatins i mongatines a la vida social de Montgat. Vetllar per la plena inclusió i integració de les persones amb diversitat funcional en tots els aspectes de la seva vida cultural, social, econòmica i política. Promoure la cultura des de la ciutadania i les entitats de Montgat. Comprar i utilitzar els comerços i serveis de Montgat per donar vida al poble. escoltar els nens i nenes de Montgat i dissenyar el poble tenint en compte la nostra visió. Promoure més oportunitats laborals i d'habitatges pels joves. Bon Nadal!